كانت ذكية نمزن. أوليبيا. كان زنا نمت ديك بيكا. أوليبيا. هلا باك. Deu ser una al·lucinació. Hi ha casos així. Es coneix per pseudopercepció provocada per l'estrès. Ei, Bat! D'on ha sortit? Oblivio vol dir oblit en llatí, eh? El tornem a enviar al seu món o estem ben perduts? Teniu 48 hores per portar-lo al seu cap. Els caçadors? D'Oblivio busquen el vostre amic. Si voleu que torni a Oblivio, haureu de fer servir el gramòfon. El gramòfon? Com el que vau veure a casa meva. Els caçadors el van destruir per atrapar-me. Però n'hi ha un altre en aquest món i hem d'aconseguir-lo. Has de tenir alguna idea. Ets científic. Si no robeu el gramòfon, l'Edi el desatomitzaran. És el càstig per escapar-se d'Oblivio. Ser executat sense cap mena de pietat. Què has fet? I per què et volen matar? Doncs perquè em vaig escapar. Per ser lliure, ells no perdonen la llibertat. Fase 1. Entrar a la finca. El complex és ple de càmeres supersensibles del tipus TLX 1138. Només hi ha una zona que no vigila. No funciona! Para!